Si te'n vas al restaurant i demanes el menú diari, el paper que et portaran va segons el calendari. El dilluns toca llegum, el dimarts menjaràs naps, el dimecres sempre nespres i el dijous... Dijous paella! Dijous paella! Aquesta és la meva última paraula. Dijous paella! Dijous paella, d'aquí 20 minuts us vull tots a taula. Dijous paella, que si no us fotreu l'arròs ben covat.